Bon dia. La Sala Municipal d'Exposicions d'Igualada va acollir durant la Festa Major i fins al 15 de setembre l'exposició de la fotògrafa, historiadora i periodista Carmela Planell Lluís, Càmera i ciutat, un tema inesgotable, i a partir d'un diàleg entre Igualada i la seva càmera, l'autora presentava una successió de composicions arquitectòniques de la via pública. Amb elles, Planell va voler immortalitzar, tot jugant amb els límits de la realitat, les diferents singularitats estètiques que vesteixen l'epidermis de la ciutat. Bon dia, Carmela, com estàs? Bon dia. Bé. Què és el que es podien veure els visitants amb aquesta exposició? D'entrada es podia veure, a través d'una successió indistinta d'imatges no gens convencionals ni lligades per cap estètica arquitectònica en concret, es podia veure la Igualada que mira cap al futur. Una Igualada que jo presento, tal com dic, amb la meva càmera, i a partir d'un treball d'anys i anys inesgotable, en què hi ha la suma de tota una sèrie de perfils, singularitats arquitectòniques que venen que abracen des de la dècada dels 50, dels anys 50, fins pràcticament als nostres dies. Per tant, aquí, allà, en aquella exposició, s'hi presentava aquest relat, aquesta narració visual i també sentimental, i com a historiadora que sóc, entre jo mateixa, la meva càmera i la meva estimada Igualada. L'exposició mostrava 62 fotografies i després hi havia 150 i tantes fotografies més que es projectaven en una pantalla. El conjunt, el total, doncs eren més de 200, tenint en compte que encara en tinc moltes més al meu arxiu a casa. I et volia preguntar, quant temps fa que has estat recopilant aquestes fotografies? Des de que vas iniciar aquest procés o va ser més casualitat de dir tinc tot aquest recull de fotografies, per tant ara puc iniciar una exposició, o va ser tot molt meticulosament pensat? No, casualitat cap. No. Bé, de fet, de la manera que soc jo, no em moc massa en l'àmbit de les casualitats, sinó que tot està bastant pensat o estudiat. A veure, jo com a historiadora, com a llicenciada en història, soc filòloga també, però no ha estat el camp en què més he treballat en el món de l'ensenyament. Com a historiadora havia fet molt a batxillerats classes d'història de l'art, perquè la meva especialitat en aquella època, l'especialitat era història contemporània i de l'art. I precisament dintre de l'esfera de l'art, dintre de les competències artístiques, la que més m'ha interessat sempre ha estat l'arquitectura. Soc una voyeur, per dir-ho d'alguna manera, d'arquitectures, d'allà on sigui. He tingut la sort de viatjar molt i m'he apropiat de múltiples arquitectures visionades a la meva manera, visionades en el sentit de fer-me meves aquelles singularitats que m'han resultat cridaneres, atractives o precisament, fins i tot a vegades, insòlites. Doncs en aquesta exposició, evidentment, hi ha aquest treball estudiat, pensat, que vaig començar als anys 90, a principis dels 90, en aquell moment encara vivia a Barcelona, però quan pujava a Igualada els caps de setmana, em vaig començar a mirar Igualada, perquè Igualada la veiem tots, però mirar-la no la mirem gairebé, vull dir, a no ser que sigui un tema que et motiva, que t'interessa i de vegades que tens prou temps, perquè clar, les presses, també la rutina, la quotidianitat fa que la gent camina, veu però no mira. Llavors, són edificacions, fragments d'edificacions, aquesta és la veritat, que estan mirades i contemplades de manera que jo me les pugui capturar. Vull dir, l'enfoc ja és allò que jo vull. Quan jo enfoco la càmera ja vaig allà amb aquell fragment d'imatge que jo em vull fer meva, aquella composició. Per tant, aquí hi ha tota una sèrie de fotografies que són realment pensades, pensades
per poder-les homenatjar, per poder-les presentar algun dia, hagués estat en format llibre, com l'any passat vaig pensar per presentar el llibre, o en aquest cas en format d'exposició, però fotografies per ser mostrades i perquè tothom s'hi pogués trobar en aquesta descoberta d'una ciutat que, torno a repetir, veu però no mira. I quina ha estat l'acollida d'aquesta exposició? No sé si has rebut la resposta de la gent, si saps si ha anat molta gent, o quina ha estat la resposta? A veure, la resposta ja, esclar, és que jo puc parlar cofoia i orgullosa de com ha anat tot. De fet, no em toca a mi dir que francament, ja el primer dia ja van ser més de 150 o 160 persones a l'exposició, en un acte, en un moment en què no es pot veure res perquè hi ha tanta gent que a l'hora de la presentació és impossible mirar atentament cap imatge. Després, jo, com penso que ha de fer qualsevol persona que exposa, he estat moltes hores present a la sala, perquè m'agrada, estem parlant d'Igualada, de la ciutat, de la meva ciutat, a la ciutat on visc, i estem parlant que la major part del públic que vindrà a veure l'exposició és de la ciutat. I a part de trobar-s'hi amb les fotografies, també penso, i de fet m'ho han comunicat, que els ha resultat molt amable trobar-m'hi a mi. I jo he pogut acompanyar moltes persones, ha vingut molta gent. Això us ho pot dir el noi que porta el control de la sala. Ha vingut molta gent, a part de la gent que a mi m'ha trucat per dir «Carmel, anem a veure l'exposició, que et anirà bé aquesta hora perquè m'agradaria que hi fossis». Però he pogut acompanyar a molta gent i francament m'han mostrat la gratitud i a part d'això, doncs, sobretot la singularitat, sobretot una particularitat, a part de mostrar-me la gratitud que fos allà o no, també han agraït que presentés una Igualada que desconeixien, que una Igualada que per ells, no tant perquè fos més o menys insòlita cap foto, però una Igualada que d'aquesta manera en què jo presento aquestes imatges, que són imatges escapçades de la realitat de l'edifici, doncs un angle, una perspectiva, uns punts de fuga, cada composició té la seva pròpia mirada estètica també. Llavors la gent hi trobava una Igualada que desconeixia i que, de fet, em va agradar molt perquè una persona em va dir amb aquestes fotografies has donat una llum i un color a Igualada que no la veiem habitualment. I això, doncs, no se'n va com estarrufar, no? Perquè sí, les fotografies, a més, estaven ben impreses, són unes fotografies que són realment estèticament es fan mirar, no? Potser això no ho haig de dir, però veient la sala en tot el seu conjunt hi havia molta llum, color, formes, siluetes. Bé, aquest diàleg que tu bé has dit, aquest encadenat, aquesta relació entre tu, que estimes la ciutat, i el que la ciutat et regala. De fet, una cosa sí que haig de dir, i que ho vaig dir el dia de la inauguració, aquí, darrere d'aquestes fotografies, s'hi amaga un homenatge que jo faig als arquitectes que de comú acord amb cada propietat, propietats que poden ser públiques o privades, perquè hi havia de tot, de comú amb cada propietat, han presentat la seva manera estètica i professional de dibuixar i de construir un edifici, no? De dibuixar l'arquitectura d'un edifici. O sigui, darrere d'això s'hi amaga, jo en la majoria dels casos diria, el bon ull i el bon gust. Amb arquitectures que ja dic, no es donen la mà perquè cada fotografia és una, eren indistintes, no? Però clar, amb tota aquesta suma d'arquitectures de diferents dècades hi ha molta empremta d'arquitectes diferents. També és maco, vull dir, ho dic així, que hi hagués gent que hi trobés allà a la seva casa, perquè jo aquestes fotografies no les vaig fer mai
coneixent la propietat de ningú. Home, les que són edificis públics sí, però dels privats mai. La via pública t'ofereix tot un aparador que tu pots capturar o no i, evidentment, jo no vaig preguntar mai a ningú si podia fotografiar la seva casa o una secció de la seva casa. I llavors sí que també és veritat que, perdona, que a resultes d'aquest anonimat de cada finca, de cada casa, el fet que encara la gent s'hi trobi i li agradi com li has retratat la seva casa, també, no sé, també et dona una certa satisfacció, no? I ara, per tota la gent que vulgui veure alguna obra teva, tens algun projecte ara encaminat? Aquesta exposició tornarà a sortir a la llum? D'entrada, a veure, aquestes fotografies, d'entrada, a un termini que hem d'acabar de concretar, aquestes fotografies formaran part d'un arxiu fotogràfic que jo donaré a la ciutat, a l'arxiu comarcal nostre. Hi haurà tot, es farà un acte de donació en què jo faré entrega d'aquestes fotografies, a més de les del llibre que vaig fer l'any passat, sobre la pell de la ciutat, sobre l'epidermis de la ciutat. Llavors formen part d'aquest paquet d'arxiu propi que jo donaré a la ciutat. D'altra banda, sí que en perspectiva, jo moure-la, en principi, és que esclar, és feixuc, porta feina, tota aquesta història de muntar exposicions i sobretot la feina de destriar les fotografies, vull dir, la fotografia gran que estava fora explica molt bé la feinada a agafar de més de 1.000 fotografies, agafar-ne només unes 200, i en que vaig 62 només per exposar. Llavors, esclar, el que sí que és veritat que de tot aquest treball estaria bé que pogués tenir un recorregut en diferents sales d'exposicions. Però jo penso que el primer que m'interessa és que aquest material, perquè són realment construccions arquitectòniques recents, ni que parlem de 6 dècades, són recents, són, entre cometes, formen part de la contemporaneïtat. No vull dir la paraula moderna, perquè cada una, vull dir, té el seu propi segell, però jo crec que el primer lloc on han d'arribar és als centres d'ensenyament. A les persones, a l'alumnat que tingui interès en algun moment en cursar una carrera, i ja fos o de Belles Arts o una carrera d'enginyeria, arquitectura, etc. Vull dir, això la gent jove ho ha de conèixer. I no són els que més han vingut, tot i que n'han vingut. Però, tristament, les xarxes socials conviden a moltes altres històries i la gent jove en general no va a les exposicions. I això jo ho lamento perquè vinc d'una trajectòria de professora d'institut de 35 anys i els nanos els portaves a veure exposicions, a veure museus, però per iniciativa pròpia o per reclam públic de la ciutat no hi acostumen a anar. No estic renyant a ningú, però justament em sap greu perquè el públic que més s'identificarà amb aquesta igualada que jo presento mirant cap al futur són els joves. Els que tenim una edat com jo, d'aquí uns quants anys, espero que siguin uns quants i molts, però ja no hi serem, però la gent jove és la que de fet s'acompanyarà d'aquestes arquitectures i d'altres que en vindran. I són potser els que més han de conèixer tot això. Jo crec que sí, que és una obra que té un reclam, té una destinació, per dir-ho en termes d'ensenyament, pedagògica. I això, a part de la gent que li interessa l'arquitectura, perquè li interessa l'arquitectura. Vull dir, i també és una exposició que això sí que ho vull puntualitzar, que no mostra fotografies
perquè sí. No es pot anar a fotografiar una ciutat perquè sí, ai, mira, ara aquesta casa, ara allò, i de qualsevol manera. Jo estudio les composicions, els enfocaments, les línies, l'horizontalitat, allà on hi ha d'haver simetria, allà on no n'hi ha d'haver, allà on hi ha d'haver certes angulacions. Vull dir, no es pot fotografiar la ciutat així com així i penjar-la a la xarxa com qui va fer un cafè a qualsevol bar. Penso que s'ha de valorar que la ciutat pugui presentar-se com un treball ben elaborat, ben confeccionat, per donar a conèixer, des de les diferències, certes semblances i, sobretot, remarcar la qualitat o l'art arquitectònic que allí s'hi mostra. Vull dir, no es pot... A mi el que em sap greu és que m'agrada molt que la gent persegueixi i vulgui descobrir la ciutat, però per favor, si la vol descobrir i la vol fotografiar, que la fotografiï bé. No es poden començar a penjar fotografies a Instagrams perquè sí, de qualsevol manera. Guaita, allò que vaig veure a l'exposició, ara ho fotografio. I quin sentit té? Vull dir, sembla que vulguis clonar l'obra d'un autor, que no crec que sigui aquest el cas, però desfigures aquella. Vull dir, ens hem de fotografiar bé, tant si som fotografies de persones, jo amb això soc molt perfeccionista i molt exigent, com si són fotografies d'edificis o de paisatges. Les fotografies jo penso que han d'estar ben fetes, perquè aquesta exposició no era una exposició de fotografia artística, sinó que era una exposició de fotografia d'arquitectures. I jo penso que les arquitectures s'han de presentar amb qualitat, amb els reclams que exigeix l'arquitectura fotografiada. Doncs molt bé, Carmela, moltíssimes gràcies per respondre. M'he allargat, gràcies a vosaltres per convidar-me, però m'he allargat perquè de vegades em sembla que ha de quedar tot molt ben explicat. Això és de formació professional. Crec que és prou interessant com perquè t'hagis allargat, així que no et preocupis. Això és de formació professional, però us haig de donar les gràcies per donar-me el temps que necessitava, i potser a lo millor més, que van dir, ai, no he dit això. Però bé, jo el que sí que vull agrair, si em permets, és sobretot a Igualada, d'una banda, evidentment, a la Casa Gran, a mi m'agrada dir la Casa Gran, o la Casa Consistorial, aquesta proposta de presentar la meva obra, amb gratitud també al llibre que vaig presentar l'any passat, i a totes les persones, que ja dic, són moltíssimes, ho haig de dir, que han visitat l'exposició, cosa que em fa pensar que amb més temps o amb menys temps han manifestat un interès a visitar una exposició que en tots els casos han considerat nova, diferent, perquè realment no s'havia fet mai, una exposició de les arquitectures recents d'Igualada. Dono les gràcies per l'interès que han mostrat, pel temps que han dedicat i sobretot pels whatsapps que m'han enviat felicitant-me, que això també s'ha de dir, i aprofito per dir-ho aquí perquè no puc contestar a tothom. Doncs moltes gràcies, Carmela. Gràcies a vosaltres.